sacrifica les esquelles, qui canta en salsa d'edat. Josep Oriol i Bogunyà va néixer el 1650. Quan encara no tenia un any, el 1650, va haver una gran pesta a Barcelona i va morir el seu pare i dos germanets més grans. La meva mare, que és a la parròquia de Santa Maria del Mar, em va dir un dia, sent aquella església, que el doctor Oriol va ser escolar. De pa i aigua fins al dia de la seva mort. I si la taula és parada i el menjar és bo i abundant, no us faran altra vegada la bocassa de l'arada, sinó un pobre mendicant. Visitador de malalts. Aquest càrrec, que ocuparà any rere any i el que dedicarà moltes hores, l'obliga a estar en contacte constant amb la malaltia, el sofriment i la misèria humana. És justament allò que ell volia, assistir als necessitats. Rebia els malalts, normalment a les 3 de la tarda, després de vespres, a la capella de la Sang. Els arrenglarava davant la barana del presbiteri, com si anessin a congregar, i ell passava assenyant-los amb aigua beneita. Molts malalts es curaven. Y habiendo oído hablar de las muchas virtudes del doctor Oriol, decidíme a llevarle a mi hijo, mudo de nacimiento, para que lo curase. Así que me voy al doctor y el doctor me pregunta, ¿qué le pasa? Yo le respondo, este niño no habla. ¿Voleu dir que no parla? Y santiguando al niño, le dice, digues el Pare Nostre. Pare Nostre que esteu en el cel, sigui santificat el vostre nom. I el doctor me dice, ¿veieu com sí que parla? Bueno, todo esto está muy bien. Es un gran milagro. Y mi mujer y yo le estamos profundamente agradecidos, porque ahora el niño habla y puede jugar con los compañeros de la escuela. Pero señores, esto es que se acabó el tiempo de mi destino en Barcelona y un buen día me trasladaron de nuevo a Madrid. Y ahora resulta que el niño solo habla catalán y en Madrid nadie le entiende. Doctor Oriol, estimava molt els pobres. Ell els deia que eren els seus pares i els seus fills. El doctor Oriol estimava la pobresa. Tant que fins al que cobrava de sou encara no ho tenia les mans, que ja ho donava els murris que l'esperava de la porta del Pi. Cadascun d'aquells pobres era per ell, Jesucrist en persona. Jo ja en sabia alguna cosa de la pregària del doctor Oriol. Me l'imaginava de genolls com jo, parlant amb el Pare Etern sense dir res. No deia res,
Cap oració no sortia mai dels seus llavis. Tan sols d'en tant en tant un petit sospir o una frase curta. Jo, de genolls per força i ell per desig, en el silenci, havíem resat junts i al cap de poc es va morir. Capella del palau, escolania, arpa de plata de l'immens concert. Oriol t'afalleix i s'extasia amb el preludi que ressona incert. Cap a la una de la matinada, de la nit del 22 al 23 de març, la vida del sant, com una candela que ha cremat fins l'últim cremalló, s'extingia, sense violència ni agonia, per encendre's per sempre més en la glòria del cel. El doctor Josep Oriol havia mort a l'edat de 51 anys i 4 mesos. La campana Antònia del Pi començà a brandar. Els barcelonins i barcelonines van saber en aquell moment que el sant del Pi havia mort. Al final, era una gran massa de gent de tota condició. Pobres, rics, malalts, sants, joves i vells. Amb la mort del benaurat Oriol, les persones piadoses havien perdut el seu dia. El metge celestial d'innumerables malalts, el generós almoiner dels pobres, l'incansable apòstol dels seus estimats conciutadans de Barcelona. Un cop dins, el col·locaren al mig del cor, on tants anys havia elevat la seva pregària amb els seus companys i s'inicià la missa de difunts. Però, degut a la quantitat de gent que omplia la nau, no fou possible sepultar-lo. Calgué enganyar el poble dient que no se l'enterraria fins a la tarda. Amb aquest anunci, es buidà l'església i es pogué procedir a l'enterrament. Felicito a tots, i també a l'Oriol, a l'Osc, per el seu treball, però a tots. Jo penso que té una serietat aquesta taula, té una estètica i té una plasticitat que trobo extraordinària. Felicito a tots els músics, també aquest any ha sigut extraordinari. Això ho hem de continuar. Gràcies a tots.